La reedició del llibret d'ocupació és una guia per entendre el moment actual dins la lluita per l'habitatge i la situació en la que ens trobem al jovent. Un moment on poder pagar un lloguer o trobar un habitatge digne per emancipar-nos és més difícil que mai. Per què ocupem és la gran pregunta que tothom ens fa. I és que si fem un repàs de com el capitalisme ha convertit l'habitatge en una mercaderia, on el preu puja i baixa en funció dels interessos del mercat, és fàcil que l'ocupació ja no se'ns plantegi com una il·legalitat, sinó com una eina per crear alternatives que ens permetin viure dignament. Però, per ocupar, no n'hi ha prou amb estar convençudes. Fa falta conèixer el terreny i fer una bona planificació. Saber què ens trobarem un cop haguem entrat i com fer-li front. Per això és molt important comptar amb el suport de les veïnes, els sindicats d'habitatge o les plataformes d'afectades per la hipoteca més properes, ja que sense elles tenim poc a fer contra tota la maquinària de l'Estat que intentarà fer caure el pes de la llei sobre nosaltres. Finalment, prenent totes les mesures de seguretat i demanant ajuda a experts, podem arribar a punxar la llum o l'aigua, serveis que també haurien de ser públics i garantits a tota la població. No volíem acabar el llibret sense parlar amb aquelles que des de fa temps lluiten pel dret a l'habitatge, utilitzant l'ocupació com a eina per a crear projectes col·lectius que generin vida i lluita al seu voltant. Si el voleu conèixer en profunditat tot el llibret, només heu d'entrar al link que us deixarem a la descripció.